Soc la Laieta i ara vaig a fer d'enxaneta a 3 de 7. Aquí no hay... Hola, Laia. Hola, Laia. Hola, Laia. Xoca. Marta, què mirarà cap allà? L'enxaneta. Continuar concentrats, Nosaltres sí, però a l'hora de fer l'enxaneta, tothom ja sap que igual no se sent com ir al castell. Jo sentirà ser que ets com a crull, vale? Tu vas pujant. Tu puja quan vulguis. Ja? Com? No sentiràs quan has de pujar, vale? Però tu, quan pensis, comences a pujar, perquè no sentiràs a la Marta. Marta! Però has de lliure. Però... Sí, ja ho sé, tu, jo estaré més o menys, vale, i em mires. Sí. Estaré aquí. Tan bé. Esther.